ciutat mai dorm, però ara s'ha dormit. Res no és impossible quan hi creus. A partir d'ahir i just fins demà, sé que el món canvia sense rumb, però segur que si m'hi ajudes tu puc tornar a reconstruir tot. Quan tens amics que sempre et faran costat, podràs vèncer el gegant Goliat. On anirem d'aquest mar immens i quin futur s'amaga a l'horitzó? La